Un edifici emblemàtic per la pròpia construcció, disseny i lloc on es situa. Així descriu el conseller delegat i gerent de la Clínica Girona, Carles Espígol, al nou centre sanitari, que es pot veure en el cartell que hi ha a la parcel·la de la carretera Barcelona, a l'entrada sud de la ciutat. Un edifici sostenible, amb llum i transparent, diu. Donat el lloc on està i pel que representa per Girona i per la Clínica Girona pròpiament dita, que fos un edifici emblemàtic. Sí. Les característiques de la pròpia construcció, llavors, també, a part de del disseny, hem fet que sigui un edifici totalment sostenible en quant a la façana, en quant a l'interior. S'ha tardat més del que es volia, però les obres pròpiament de l'edifici sanitari ja han començat. Estan ja fent tots els projectes d'urbanització i totes les instal·lacions, vull dir, les franges i instal·lacions que s'han d'anar fent, i és de preveure que en 15 dies ja començaran a fer el forat, per dir-ho d'alguna manera, per fer totes les plantes soterrànies i a partir d'aquí començar a pujar tot l'edifici. Les obres s'allargaran uns 30 mesos, per tant, si tot va bé, acabaran a finals del 2020, assegura, ja que el contracte amb les empreses constructores és tancat claus en mà. Ara han començat primer l'urbanització, després l'edifici, que és de 25 mesos, el contracte, i després, per acabar-ho, ja que són 30 mesos en total d'urbanització. O sigui que ens anem un màxim de 30 mesos des de mitjans de juny, que és quan vam començar. Un projecte d'entre 62 i 64 milions d'euros d'inversió, que comptarà amb 120 habitacions, on es potenciarà sobretot la cirurgia ambulatòria i que serà la nova cara sud de la ciutat de Girona.